Després de 4 anys d'obres, el centre comercial Gran Jonquera ha inaugurat la seva ampliació aquest dijous en un acte multitudinari que ha comptat amb més de 800 assistents. Entre els convidats destacats es trobaven l'expresident del Congrés, José Bono, el president del Futbol Club Barcelona, Joan Laporta, la directora general del Comerç, Marta Engerri, i el president de la Diputació de Girona, Miquel Noguer, a més del subdelegat del govern espanyol a Girona, Pere Perramon. Per fi inaugurem l'ampliació del Gran Jonquera. Han estat 4 anys de molta feina, moltes reunions, de negociacions intenses, de moments tensos, de satisfaccions per objectius aconseguits i d'una pandèmia entremig, el Covid-19. A tot això ha quedat enrere. I avui estem aquí al voltant de la plaça Louvre celebrant l'obertura de l'engrandiment del Gran Jonquera. El que per nosaltres era un fil petit, que ara havia de créixer. Avui ja se'ns ha fet gran i l'estem fent gran gràcies a tots vosaltres. Tot i que només el 75% de les noves botigues estaven operatives en el dia de la seva inauguració, l'ampliació s'ha completat amb totes les àrees comercials ja ocupades i es preveu un augment del 30 al 40% en el flux de visitants, que actualment se situa en 6 milions per any. Aquest nou espai comercial afegeix 25.300 metres quadrats de superfície a l'oferta existent amb marques de renom. En total, es crearan 250 nous llocs de treball, sumant-se als 550 que ja formen part de la plantilla del centre. És un projecte que ocupa diferents perfils del sector serveis: cambrers, cuiners, dependents, personal de manteniment, de neteja i seguretat i d'administració i comptables. Sens dubte, som un potent generador d'ocupació, de feina, no ens falta. Amb aquesta ampliació, el Gran Jonquera ocuparà un total de 58.300 metres quadrats de superfície comercial i un espai per a aparcament de 71.500 metres quadrats a més de 3.000 places, tant interiors com exteriors. La construcció s'ha dut a terme aprofitant la pedra extreta durant les obres de fonamentació i s'ha instal·lat un sistema fotovoltaic de 4.635 metres quadrats. Cobrirà les necessitats energètiques del centre i reduirà l'impacte mediambiental.